Bé, fins ara hem parlat de les diferències entre la comunicació animal i el llenguatge humà. Hem vist que el llenguatge humà té una sèrie de característiques que el fan molt específic i entre aquestes característiques estava el component simbòlic, que és definitori en el llenguatge humà. Doncs bé, ara tractarem una mica més en detall aquest element simbòlic, el que nosaltres anomenem l'univers simbòlic, en tant que ja que el llenguatge ens serveix per entendre el món, per interpretar-lo, per captar-lo, doncs això vol dir que el component simbòlic ens envolta, tot el nostre univers és simbòlic. Bé, per poder entendre una mica millor aquest tema, doncs farem una sèrie de definicions dels conceptes que estan implicats en aquest assumpte. Hauríem de parlar primerament del signe. Tot signe és un fenomen que és capaç de fer-nos evocar o assenyalar-nos un altre fenomen, sigui lingüístic o no, amb una intencionalitat comunicativa. Així que bé, hem de pensar que tots els éssers humans comparteixen aquesta característica mental, la intencionalitat comunicativa, el voler dir, el voler assenyalar, el voler entendre el missatge que rebem. No? Recordem la teoria del primer gest. No? Assenyalar és un gest. Doncs aquest voler entendre assenyalar és el principi de la comunicació entre els humans. La relació que hi ha entre aquests dos fenòmens, el signe i allò que assenyala, en el llenguatge humà no és natural sinó convencional. És a dir, que el que significa el signe en, en general és un acord, una convenció sobre allò que significa, allò que representa. Bé, però abans d'entrar en això hauríem de diferenciar entre dos tipus de signes que estan implicats en la nostra forma de comunicar-nos. Hauríem de parlar primer de la icona. El signe icònic remet a quelcom amb el que té certa semblança formal. Això no vol dir que sigui una semblança natural. I que més que el seu origen és humà. Per exemple, una fotografia remet a una persona. Aquí hi ha una semblança evidentment natural amb la persona, però és un producte humà. Un dibuix representa un paisatge, doncs bé, hi ha una semblança natural a allò que representa, però el producte és humà. Un emoticó també pot referir-se a un cert estat d'ànim, però el significat que li donem és humà. D'altra banda, tenim el símbol. Bé, és important saber que la paraula símbol deriva del grec symbolon, que vol dir fer coincidir. Fer coincidir el signe amb el seu significat. En el símbol, la referència que hi hagi, el seu significat, en aquest cas ja no té cap tipus de semblança formal. El significat del símbol és el fruit d'una decisió arbitrària, tot i que no necessàriament aleatòria, ja ho explicarem després, però com que hi ha aquest caràcter convencional, no cal que hi hagi cap relació de semblança entre el símbol i allò que representa el símbol, tot i que en alguns casos la podríem trobar. Exemples de símbols, doncs bé, una bandera que representa un país, el llenguatge de senyals de banderes per a la comunicació marina, els signes del llenguatge de sords i les lletres i els nombres. Bé, seria important tenir una mica clar quins són els components més importants dels signes, i això inclou els símbols. Hauríem de parlar primer d'allò que es diu significant o referent.
el significant no referent seria l'aspecte materialment perceptible del signe, que a més representa alguna cosa diferent d'ell mateix. Per exemple, la grafia d'una lletra. Representem ara, per exemple, la grafia de la lletra A. Doncs, què significa aquesta grafia? Doncs allò que significa la grafia és el que anomenem significat o referència, que és el contingut que transmet el significant, allò que comunica o representa, allò a què es refereix o allò que assenyala, no? En el cas de la lletra A, de la grafia de la lletra A, el seu significant és la grafia, doncs aquest significant significa el so A. Bé, doncs amb aquests jocs de significants i significats, per poder donar sentit a un missatge necessitem un codi en el qual s'estableix la significació de tots els significants i sobretot de les combinacions de significants, perquè només amb les lletres soltes nosaltres no podem generar significats que siguin amb els que puguem parlar, comunicar-nos bé. La lletra A per si sola només significa el so A. En el llenguatge humà necessitem combinacions de significants, és a dir, combinacions de lletres per formar paraules. Bé, tot això es farà a través d'un sistema de significació que forma part, està compost del sistema per combinar les lletres i el sistema per assignar significats a aquestes combinacions de lletres. Doncs bé, ara parlaríem ja de signes lingüístics, perquè tot això es podria aplicar a altres tipus de signes. I començarem per allò que és més senzill i anirem cap a allò que és més complex. Bé, tenim la veu. La veu és el primer mitjà de comunicació humà. I amb això estem al mateix nivell que la majoria dels animals superiors, amb la veu o amb signes mecànics que puguem fer amb el nostre cos. Bé, la veu és el significat més senzill i els seus signes es diuen fonemes. Quan jo dic A, estic fent servir la veu per manifestar un signe. Però aquest signe A, E, B, no remet a coses directament, no assenyala res. Simplement és el fonament de la construcció del llenguatge humà. A partir d'aquí és quan necessitaríem les lletres per representar aquests sons bàsics. Les lletres són símbols que signifiquen els sons. La grafia de la lletra A és el correlat simbòlic gràfic de la veu. I amb les lletres, amb les grafies que representen veus, construïm les paraules. Són les paraules aquelles que ja poden remetre les coses. Bé, sobre l'origen de les lletres, de les grafies, és un tema que pot ser molt interessant. No tenim aquí temps per explicar-lo detalladament, però sí que farem referència a través d'un altre enllaç al blog o al Classroom. Ja arribarà aquest moment. Ens anem a les paraules que són significants, també com les lletres. El que passa és que el seu significat és el resultat simbòlic de la combinació de lletres segons una sèrie de regles de construcció de paraules, regles que es diuen morfològiques, en els quals
la base d'aquesta construcció seria una part que és invariable, que es diu lexema. Aquesta part invariable és la que remet a la semàntica inicial de la paraula, i els morfemes, que són la part variable o flexible, que ja remet a la part gramàtica del significat d'aquesta paraula. Aquestes dues formes es complementen. La morfologia necessita de lexema invariable i del morfema variable. Llavors, amb aquestes dues parts combinades, dona lloc a la significació de manera convencional, però a més condicionada també per la història de la llengua, la història d'aquesta paraula. Això implica que en cada llengua la formació de les paraules respon a raons que no són naturals, però tampoc són aleatòries. Cada llengua té la seva pròpia morfologia, les seves pròpies regles per formar paraules i per arribar al seu significat. Qui domina la morfologia d'una paraula, qui té aquesta competència, que la tenim tots, podem arribar a entendre el significat d'una paraula que no haguéssim sentit mai, gràcies a que ja sabem que els morfemes impliquen certa significació. Per exemple, en femení, en català el femení es fa amb la lletra A. Doncs això ens ajuda a entendre que d'una paraula té el gènere femení. O, per exemple, en castellà, el lexema verbal aba ens diu que això s'està referint al passat. Aquests elements, aquestes partícules variables, són les que ens ajuden a entendre el significat d'una paraula. Bé, el significat d'una paraula té dos components, té dos elements, té dos parts que també són complementàries. El significat pot ser extensiu o intensiu. D'això en parlarem seguidament.